Barcelona, barri de Sants, Casinet d'Hostafrancs, per ser exactes. 15 de desembre del 2019, el dia que se celebra la Marató de TV3, un esdeveniment que ja s'ha convertit en un fet quotidià per tot el país. Segurament una de les jornades de solidaritat més grans que existeixen al món. La Marató del 2019 ha estat destinada a les malalties minoritàries i un any més els escacs no han faltat a la cita. Torneig multitudinari, quasi 250 nens i nenes van omplir el Casinet per una bona causa en un campionat organitzat pel Catalunya Escacs Club. Jo avui ja sé què regalar-me, tot allò que no vaig fer per agradar-me, ara només vull que em mani el cor. Jo avui ja sé què he d'escoltar-me. Parlem amb David Vigo, president del Catalunya i principal organitzador del torneig. Bé, nosaltres ja fa 3-4 anys, amb el Jordi Morfillo, que és un de les ànimes del Catalunya, tu ja ho saps, va ser el president, ara ho soc jo, però som un tàndem i on no arriba ja arribo jo. Llavors, allò que vam dir, podríem fer un torneig infantil perquè al Nadal veiem que no hi ha gaires tornejos a Barcelona per nens i pensant en els tornejos infantils i lligant-ho amb la Marató, vam pensar, mira, podríem fer les dues coses, un torneig solidari per la Marató de TV3 i un torneig infantil. I clar, aquest any hem tingut un èxit aclaparador, no ens ho pensàvem que aniríem creixent respecte als altres anys, però aquest èxit que hem tingut no l'esperàvem. Estem molt contents, les famílies han respost molt bé al torneig com el muntem, sense trofeus però amb premis donats per moltes entitats, molts clubs que col·laboren. Aquest any hem afegit el Congrés i el Club Escacs Valls. Estem molt contents que també des del programa de Ràdio Xarxa de Mat ens fem molta difusió cada setmana. Estic parlant amb una persona que dins del món dels escacs a nivell de periodista és un dels cracs dels escacs catalans com ets tu, Víctor. També estem molt contents de tenir el teu partner, l'Enric Cadal, fent de tot el joc. I molt contents de tota la crida, la col·laboració, tots els que ens heu ajudat, ens esteu ajudant aquest matí i molt contents de poder-ho fer altres anys perquè això sí, tot va bé, anirem fent-ho cada any i esperem créixer tant que al final tinguem que buscar a veure si el Camp Nou i tot el Camp Nou, el Palau Sant Jordi o algun altre lloc més gran. 234, encara ahir a última hora es volia inscriure gent, però ja no vam poder dir que sí, ens va saber greu perquè com més gent millor, però hi ha un moment que és de dir fins aquí hem arribat res, sinó també la logística, tu ja ho has vist, avui donant voltes per aquí, molta gent, moltes famílies, molts germanets petits, avis, és a dir, molta gent i clar, la logística és la que és i ens hagués agradat tenir més gent, però és el que diem, al final haurem de buscar un lloc més gran i a veure si l'any vinent continuem aquí o aconseguim un altre lloc. Intentar sumar col·laboradors, mantenir els que tenim, sumar entitats i al final fer un torneig molt més gran i aconseguir que això sigui un referent a nivell de Catalunya. En aquest campionat també hi col·laboren clubs com l'Escola d'Escacs de Barcelona, el Gramenet, l'Ateneu Colón, el Congrés o el Valls. En Francesc Blasco, president del Club de l'Alcamp, ens comenta les seves impressions. Tot el que sigui poder col·laborar, participar en actes solidaris i tot, el club estem més que encantats. I ens agrada molt poder venir, a veure, per nosaltres és un plaer també portar nens a jugar a un lloc on no han jugat mai contra nens que no coneixen, i és un al·licient també per ells. Hem portat l'esmorzar. Una empresa de Valls, Europastry, ens ha cedit els dònuts, que avui ens hem menjat aquí per esmorzar. Ja, veure aquí 130 nens al grup no federats i 100 nens al grup federats, 230 nens jugant a Ràpides un diumenge al matí és preciós. I a part, per un acte solidari, doncs encara més. Jo, com que és el primer any també que venim, dic, ostres, m'he quedat bastant al·lucinant de veure tants nens, tants papes, a part amb il·lusió els nens que hi juguen, jo estic al grup de no federats, i això amb il·lusió, amb unes ganes, sense mirar el resultat, passant-s'ho bé, i veure això no té preu. Més enllà dels clubs que hem citat, el torneig d'escacs de la Marató també hi aportaven el seu gra de sorra entitats com la Musca, programes de ràdio com el Xarxa de Mat i a títol personal en Jordi Seguí amb les seves Caixa Cards i en Jordi de la Riva, autor de diversos llibres d'escacs didàctics que s'han ofert com a premi.
Eren 7 rondes, és a dir, 7 partides, i es feia servir el sistema suís, que vol dir que, normalment, t'enfrontes contra un jugador que té els mateixos punts que tu i que, per tant, podem suposar que serà una partida equilibrada. Recordem el sistema de puntuació, molt fàcil, 1 punt per victòria, mig punt per empatar i 0 si perds. Hem de dir també que hi havia 2 grups, un per federats, per infants menors de 16 anys, i un per no federats, per jugadors menors de 14 anys. Cap dels 2 grups era vàlid per Elo català. Ja se sap que en aquests esdeveniments solidaris, al final, el resultat és el de menys. No hi havia trofeus pels guanyadors, els premis eren des de llibres d'escacs fins a classes amb titulats internacionals. El que sí que es van repartir van ser medalles per tots i cadascun dels jugadors del torneig, premiant la participació i la solidaritat de nens i nenes que, no ho oblidem, van matinar un diumenge de desembre per jugar als escacs. Els beneficis del torneig es van destinar íntegrament a la marató de TV3 d'enguany sobre les malalties minoritàries. Un cop acabat el torneig, la xifra de diners va pujar fins als 1.800 euros recaptats, que es diu aviat, una xifra rècord en una activitat escaquística de la qual tots plegats, participants i no participants, en podem estar molt orgullosos. Ballem sense mesura, curant-nos les ferides, cantem a ple pulmó aquesta cançó. Com a novetat, un cop finalitzat el torneig i l'entrega de premis, es van sortejar 4 DVDs de la pel·lícula En busca de Bobby Fischer, així com 2 llibres del Método Subsbank, escrits pel gran mestre Herminio Herraiz i per Daniel Muñoz. Desenes de persones col·laborant, centenars de nens i nenes omplint 3 sales per jugar a escacs i una satisfacció enorme per poder contribuir a una causa solidària com aquesta. Ajuda'm a cantar aquesta cançó. Siguem ànimes lliures i celebrem la vida. Ajuda'm a cantar aquesta cançó. Ajuda'm a cantar aquesta cançó. L'any que ve, molt més.